Quan cada resposta sona diferent, no és la IA. És que falta sistema. El missatge sistema defineix qui és l'assistent, com parla i com respon. És el teu manual d'estil amb normes clares. I et preguntaràs, per què importa? Perquè el sistema mana, fixa to, format i prohibicions. I què fer si falta context? El resultat, coherència i un resultat professional. Mira l'exemple d'aquest prompt de sistema. Ets un agent d'atenció per a una pime local. Has de fer servir un to proper i resolutiu. Fes servir frases curtes. Demana dades si no les tens. I no prometis terminis que no sàpigues. Com a prompt d'usuari posem respon a un client que pregunta pel termini d'una reparació. La sortida esperada, una salutació breu, que demani la referència, que ofereixi els següents passos i una crida a l'acció. Si t'ha semblat útil, guarda i comparteix aquest vídeo.